Bé, el Departament de Música acompanyats d'altres músics de l'Equidoses interpretarem una cançó que es diu El País de l'Olivera, que han versionat diversos grups. I finalment ballarem els baixlars que hem practicat aquest matí en els grups de quart i de tercer. Bé, comencem amb el poema. El 9 d'octubre és el Dia de la Comunitat Valenciana. Es commemora l'entrada a la ciutat de València del rei d'Aragó, Jaume I el Conqueridor, l'any 1238. És una celebració amb llarga tradició, des del segle XIV, introduïda pel rei Jaume II d'Aragó. En canvi, a escala de tot el territori de la Comunitat Valenciana, es tracta d'una celebració institucional contemporània que té el seu origen en l'any 1976, quan la taula de forces polítiques i sindicals del País Valencià arriba a un consens i declara eixa data Dia Nacional del País Valencià. Acord que es va tornar a assumir el 1977 pel plenari de parlamentaris i que es va plasmar en l'Estatut d'Autonomia de 1982 com el Dia de la Comunitat Valenciana. Els valencians i valencianes pertanyem a un poble en el que les tradicions s'han mantingut durant molts anys, on s'ha parlat en valencià, on els nostres balls, la nostra festa i la nostra música han continuat fins ara i cada vegada amb més força, si això és possible. Per tant, com a poble, cal que continuem amb totes aquestes inquietuds, que ens identifiquen i que formen part de la nostra història. Seràs la veu del teu poble i seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teus gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar. En la llarga nit del teu poble tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, desfer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt en una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Tard diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teva paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no sia la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. País de l'olivera, hi ha un riu de paper, unes galtes color terra i un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera, al país de l'olivera, al país que dorm a l'era hi ha polsís de fruites velles, bicicletes entre sèquies, arracades de cireres. Al país de les teulades hi ha bessos d'aigua llimó, arrapades a les cames, paroteja dins del cor. Al país que dorm a l'era, al país que dorm a l'era, al país de la infantesa i il·lusions a les palpentes, sonids dibuixats a l'aire, promeses a les orelles, que jo ara enyorem i guardem un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd.
banyats en sal, margallons entre baladres, peu descalços dins el mar, al país de les marines i el sol roig a les dels prades, cachirulos a les platges, lluny i pentinats sonades, al país de cases blanques. Al país de les rialles, tierra i males porxades, amb les jonives negres, un arròs fet amb costelles, al país de les costeres, hi ha llauts i guitarrons, i la veu de les rondalles, pessigant les emocions, al país de les rialles. Al país de les rialles. Al país de la infantesa, hi ha il·lusions a les palpentes, són i dibuixats a l'aire, promeses a les orelles, al país que jo m'estime i guarde un tresor secret. Digue'm que mai no es trenca, un amor que mai no es perd.
Gracias.